Molt bones, què tal, com vos trobeu? Som Miquel Nebot, assessor d'Ivestim, i en moltes ocasions mos demaneu a veure quin programa feim servir per fer el registrament de la pantalla, com feim aquest vídeo de tutorials o d'altres. Mireu, no hi ha res millor que aquesta extensió de Google Chrome anomenada Screencastify. És una opció que té versió gratuïta i versió de pagament, però pens que la versió gratuïta és més que suficient per les nostres tasques. Allò que haurem de fer és cercar a Google Chrome Web Store i venir a cercar Screencastify o directament si cercau a Google Screencastify Chrome vos hi durà. De totes maneres, vos deixaré l'enllaç en els enllaços d'aquest vídeo informació al respecte. Pitjarem aquí Afegeix a Chrome. Pitjam a damunt, s'està comprovant i li dic que he d'afegir l'extensió. Ara apareixerà que no ha fet res, s'està comprovant, se descarrega. Molt bé, i una vegada que ha acabat, me posa afegint a Chrome. Pareix que no fa res, ja que quan tanca aquesta finestra me desapareix. Heu de venir en aquesta fitxa, que apareix una fitxa de puzzle, pitjam a damunt i li marcam en la xinxeta que la volem sempre tenir disponible. Pitjam a damunt i ara, primera vegada que l'arrencam, mos donarà una sèrie d'informacions i en primer lloc ens farà que ens registrem en la nostra compte de Google. Pitjam a damunt, li dic que el vull vincular en el meu compte d'alumne 1 Miquel Nebot. Perfecte. I si volen que ens enviïn informació. Jo li diré que no, directament, li diré que som un mestre i que tenc, per exemple, alumnes entre 9 i 12 anys. Li diré que acabi. Ja tenim el nostre compte vinculat. Ara ens demanarà que donem permís en el micro i a la webcam. Li deim que sí i aquí permetre. A continuació li volen dir que sí a les eines d'edició que veureu ara mateix que ens seran molt útil a l'hora de fer enregistraments. Li diré que sí i permetre. Molt bé, ja tenim l'Screencastify preparat. Podem tancar aquesta pestanya i, per exemple, vendré aquí la meva unitat, ja que vos mostraré com se faria, per exemple, per fer una captura d'aquesta pantalla, que és el meu Drive, la meva unitat de Drive. Pitjaré damunt i fixeu-vos com mos compareix aquest menú desplegable. Tenim una sèrie d'opcions que vos pas a descriure. En primer lloc, teniu a la versió gratuïta un límit de 5 minuts. Ja vos he dit que per les tasques bàsiques és més que suficient. Si necessitássiu incrementar el temps o tenir d'altres opcions avançades, com per exemple l'editor o com per exemple la classe per poder enviar arxius directament en el vostre alumnat, hauríeu de comprar la versió de pagament. Jo penso que de moment no és necessari. Pitjaríem a damunt enregistrar una pestanya del navegador, l'escriptori o la webcam si la tinguéssim connectada. D'acord? Com que no és el cas, li diré, per exemple, que vull enregistrar l'escriptori al complet. Activaríem el micro, si tinguéssim diversos micros seleccionaríem el que més mos agradi, el que millor mos vagi, i si tinguéssim webcam, li engegam i sortiria la nostra imatge en petitó per tal que mos vessin a l'hora de fer l'enregistrament. Aquí on posa Show More Options, pitjarem a damunt i fixeu-vos que tenim un countdown de 3 segons, podem incrementar fins a 5 o 10 segons si volen que mos doni temps a l'hora de pitjar el botó d'enregistrar, si volen que mos mostri damunt pantalla les eines de dibuix, que ara veureu que són, i molt interessant l'opció aquesta si volen que gravi l'àudio de l'escriptori, és a dir, l'àudio de l'ordenador. Això va molt bé si a les vostres explicacions, per exemple, molleu un trosset de vídeo, per exemple. D'acord? Vinga, ocultarem aquestes opcions i vos vull mostrar el menú d'aquí dalt. Aquí teniu 3 dreceres molt interessants. Primer de tot, vos farà això és un botó que crida a una carpeta de Drive que ara vos passaré a mostrar, allà on hi haurà tots els enregistraments que hagueu fet en l'Screencastify. Aquí les notificacions que vos faci arribar el programa i aquí les opcions de configuració. Però pitjeu aquests 3 botonets en horitzontal per veure que aquí tindreu accés, ben igual que vos he mostrat, en els meus enregistraments. Una drecera
per si voleu comprar la versió de pagament, les opcions del programa, l'editor, això són opcions de pagament, l'opció d'enviar a l'alumnat, també són opcions de pagament. Aquí tenien recursos per com se pot emprar aquest programa dins les aules. Ajuda, si tinguessin diversos comptes de Screencastify, podrien canviar entre un compte i l'altre i podrien fer un logout, és a dir, podrien sortir des del compte alumne 1 miquelnebot.cat. Vinga, anem a veure com se faria i ja veureu que és super senzill. Pitgem a record, hem de marcar quina pantalla volem enregistrar. Jo, com que en tinc dues en el meu ordinador, li diré que vull enregistrar la principal. També podríeu dir que voleu enregistrar una finestra, d'acord? Però en aquest cas vull enregistrar la pantalla completa. Aquesta principal en la meva unitat de Google Drive. Pitjaré compartir. Mos donarà els 3 segons que li havien dit que estaven establerts per defecte de countdown i ja estaria enregistrant. Jo ja podria fer qualsevol tipus de moviment en so ratolí per damunt l'escriptori i tot això juntament amb la meva veu quedaria enregistrat. Mireu aquí baix, teniu les eines que han dit les eines de dibuix. Què mos faciliten aquestes eines o que mos proporcionen? L'opció de poder pausar el vídeo, poder aturar el vídeo, poder tenir que sigui el ratolí l'element present, o, per exemple, podríem treure un llapis, d'acord? Li dic que de color verd vull marcar la carpeta del Classroom, d'acord? És un llapis a mà alçada. Pitgem a back, tornem enrere. Per exemple, podríem treure un rectangle, i el trauré de color rosa i li diré i marcaré aquesta carpeta temporal que jo tinc a dins el meu Drive. Podríem treure stickers, d'acord? És super 100% recomanable que tingueu aquesta carpeta. Per exemple, també podríem esborrar allò que hem anat fent, per exemple, si volgués esborrar aquesta línia de color verd que he fet amb alçada i si volgués engegar la webcam, directament ho podria fer des d'aquí, d'acord? Per aturar l'enregistrament, molt senzill, podríem fer de 3 maneres diferents. Podeu pitjar directament a damunt el botó per aturar l'enregistrament, deixar de compartir aquí baix o també ho podríeu fer des del botó de la barra d'eines, d'acord? Sí? Bé, jo pitjaré, tenc costum pitjar aquí damunt i fixeu-vos que fa automàticament. Molt bé, li diré que me tanqui el tour i fixeu-vos com això és allò que jo he anat enregistrant de la meva pantalla. Sí? Vinga, primera cosa que vos vull mostrar. Podeu retallar el vídeo per la banda de davant o per la banda de darrere. D'acord? D'aquesta manera tan senzilla. Una vegada que l'hagueu retallat, heu de pitjar aquest botó que ara mateix no sabeu, que posa Save Trim, no sabeu perquè el vídeo encara no s'ha acabat de pujar i és per això que no vos dona l'opció de fer aquest retall. Li diré que no. D'acord? Vinga, i passam en aquesta banda d'aquí de la dreta. Superinteressant. El vídeo, i a on va aturar aquest vídeo? Directament a dins la carpeta de Google Drive que ara vos mostraré. D'acord? Mireu, això és la meva unitat de Google Drive i fixeu-vos, deixeu-me que la vos canviï de color, la posaré en taronja, m'acaba de crear una carpeta a dins la meva arrel de Drive, des del primer moment que heu vist en el vídeo que li donava permís Google li donava permís en aquesta extensió perquè necessitava enregistrar o guardar els arxius a dins la nostra unitat de Drive. Fixeu-vos que si pitja aquí de dins, de moment encara no ha acabat de pujar, però aquí vos compareixerà aquest vídeo que hem gravat ara mateix. Molt bé. Molt bé, ja ha acabat. Pràcticament ja ha acabat. Una vegada que hagi acabat, és tan senzill com pitjar copy share link i ja tindreu en memòria del vostre ordinador un enllaç amb tots els permisos necessaris perquè qualsevol persona pública pugui veure aquest vídeo que li acabeu de gravar. D'acord? També podríeu compartir a través de correu, amb un QR, directament a dins Classroom i d'altres opcions. Molt interessant, una cosa que vos mostraré ara. Si necessitássiu exportar el vostre vídeo, és a dir, descarregar-lo directament ara mateix en el vostre ordinador. Pitjam aquí, podríem dur directament a YouTube, podríem descarregar l'arxiu, o ho fa amb un format de WebM, o aquesta opció que jo faig servir sempre, exportar com a MP4 i després vos donaria l'opció de convertir, de poder un frame rate, per exemple, de 30 frames per segon, o anar pujant o anar davallant, segons la necessitat que tinguéssim a l'hora d'editar els vídeos. I si són vídeos molt curtets, de 2, 3, 4 segons, jo vos recomano que feu un GIF, ja que són bastant bons d'exportar i qualsevol navegador els interpreta a les mil meravelles. D'acord? Beníssim, idoi.
Tindríeu l'opció de tirar aquest vídeo si no vos interessés i directament damunt el nom li podríeu canviar el nom en aquest mateix. Deixeu-me que vos mostri, veurem si ha pujat. Beníssim, com podeu veure ja ha pujat el vídeo que acabam d'enregistrar i en l'opció de Copy Share Link ja tindrien l'opció de poder, mireu per exemple, botó a la dreta, enganxar, aquest seria la drecera, l'enllaç directe que duria a la persona pública, qualsevol persona del carrer, en el vídeo que acabeu d'enregistrar. També a alumnes, a clients, a qui sigui. D'acord? I si me quedava res més, sí, deixeu-me que vos ho mostri, ara com me permet fer stream, d'acord, que és el retall, ja que s'ha acabat de pujar el vídeo en el Google Drive. Ara està retallant el vídeo i ja estaria. Ja li haurien llevat aquest bocinet, aquest 30 segons, aquest 40 segons, que no mos interessa perquè mos hem equivocat o perquè hem canviat de pantalla i de més. D'acord? Vinga, doncs, això és tot, a nivell molt bàsic d'aquest enregistrador de pantalla anomenat Screencastify. Moltes gràcies i ens veiem al proper vídeo.